Bé, molt bon dia. Regidors, regidores, premsa, públic, bon dia a tothom. Donem inici en aquesta sessió plenària amb el primer punt de l'ordre del dia, que és aprovació, si s'escau, de l'acte del ple celebrat en sessió ordinària el dia 4 de setembre del 2019, expedient número 15.944/2019. Si no hi ha cap qüestió, s'aprova. Queda aprovada per unanimitat. 200. Despatx oficial. 201. Donar compte dels decrets des del número 4.060 fins al número 4.538 de l'any 2019, expedient número 338/2019. Si no hi ha cap qüestió, ens donem per assabentats. 300. Cartipàs municipal. 301. Donar compte dels decrets de data 20 de setembre del 2019, número 4.540, relatiu a les al·legacions, modificació 3 del número 4.541, relatiu a l'organització del govern municipal, creació d'àrees, modificació 3, i del número 4.539, relatiu a les retribucions brutes anuals dels i les regidors i regidores amb dedicació, modificació 2, expedient número 7.137/2019. Si no hi ha cap qüestió, ens donem per assabentats. Sí, senyor alcalde. Sí, senyor García, sisplau. Bon dia. Bé, bon dia, regidors, públic en general, premsa. Bien, respecto a esta cuestión, de manera muy breve, señor alcalde, nos gustaría hacer una apreciación, un comentario o una simple reflexión. Concretamente, respecto al decreto que fija las retribuciones brutas anuales de los regidores con dedicación durante el mandato legislativo 2019-2023. En el decreto referente a las retribuciones anuales del equipo de gobierno podemos comprobar tres cuestiones. La primera es que el equipo de gobierno evidentemente está conformado por 12 personas. La segunda es que de esas 12 personas, 9 son hombres y 3 son mujeres. Y la tercera es que de esas 3 mujeres, ninguna de ellas percibe un salario igual al que se fija para alguno de los hombres que integran el equipo de gobierno, que son de 54.000 euros anuales. Como ustedes saben, en este consistorio hemos aprobado en más de una ocasión mociones a favor de la igualdad entre hombres y mujeres y en contra de la brecha salarial. Y no es la primera ocasión que les tengo que decir que se predica con el ejemplo. Que está muy bien eso del postureo, pero el movimiento se demuestra andando. Y una vez más, por desgracia, le tengo que reprochar esa cuestión, señor alcalde. La señora Gómez, la señora Baeza y la señora Murer, estoy convencido de que ustedes, como férreas defensoras de los derechos de la mujer, hoy, aunque no lo vayan a reconocer públicamente, apoyan mi intervención y se lo agradezco por anticipado. Muchas gracias. Bien, muchas gracias, señor García. No havent més intervencions, ens donem per assabentats perquè no procedeix la votació. Per tant, gràcies pels seus apunts. 400. Assumptes de gestió del territori. 401. Aprovació provisional, si s'escau, de la proposta de modificació puntual del POM MP 106 referent a l'ordenació del solar situat entre els carrers València, Jaume Nualart i Ponent, número 24 de Salou, expedient número 10.951/2018. Sí, la propuesta que formula la Comisión de Territorio es la de por mayoría es la de aprobar provisionalmente dita propuesta y remeterla a la Comisión Territorial de Urbanismo. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Señor García, si os plau. Bien, a continuación vamos en los puntos que estamos tratando del apartado 400, asuntos de gestión del territorio. Tenemos 2 modificaciones del POM, 2 aprobaciones provisionales. Me referiré en algunas cuestiones comunes a las 2, tal y como hice en el pleno en el cual se aprobaron inicialmente estas modificaciones del POM, si bien en la siguiente que comentaremos a continuación haré una explicación específica por alguna cuestión diferencial respecto a esta primera. En los 2 casos nos encontramos ante modificaciones puntuales del POM que, si finalmente son aprobadas, comportarán la edificación de 2 hoteles más en nuestro municipio. Unas modificaciones puntuales del POM que podríamos decir que comparten las siguientes características. La primera de ellas es que estamos ante unas modificaciones que no se originan de oficio, sino que son consecuencia de peticiones expresas por parte de promotores. La segunda de ellas es que estamos ante 2 edificaciones que originariamente ya eran hoteles. Y la tercera de ellas es que estamos ante 2 edificaciones y zonas urbanas de Salou que estaban degradadas y abandonadas, urbanísticamente hablando, desde hace muchos años. Pero el Grupo Municipal del Partido Popular se ve en la obligación de hacer una serie de observaciones respecto a estas modificaciones.
La primera de ellas es que una vez más tengo que reprocharles que siguen ustedes actuando sin tener un proyecto de ciudad, sin tener claro cuál debe ser el modelo urbanístico de Salou. Hemos perdido la cuenta de cuántas veces ha hecho usted y su equipo de gobierno uso de esta figura de las modificaciones puntuales del POM durante el pasado mandato electoral. Y desde la prudencia quiero hacer una reflexión. Las modificaciones puntuales del POM no pueden convertirse en una herramienta para hacer urbanismo a la carta. O dicho de otra manera, tenemos un plan de ordenación urbana que marca las reglas del juego, en lo que respecta a la planificación urbanística de nuestro municipio. Y es muy peligroso entrar en una dinámica en la que los gobiernos de turno se dediquen a acordar modificaciones puntuales en casos concretos, ya que de alguna manera se está propiciando o se está potenciando la falta de seguridad jurídica para los administrados. La segunda observación o apreciación que le quería hacer es que esa manera de actuar solo denota una falta de planificación total por parte del equipo de gobierno y una falta de proyecto de ciudad. Incluso el secretario general de esta Administración les advierte en un informe incorporado a estos expedientes manifestando lo siguiente, y se lo voy a leer textualmente. Informa al secretario general diciendo que reitera la necessitat de revisió del POM, s'observa un esgotament del mateix i un ús excessiu de la via de la modificació puntual. La necessitat imperativa de l'endegament de la revisió del planejament general versus l'ús de la figura puntual de la modificació d'aquest és quelcom assentat i consolidat per la doctrina científica. Cal, doncs, evitar el que és col·loquialment conegut com urbanisme a la carta. La propia secretaria general de esta corporación les advierte de que se observa un agotamiento del POM y les reitera la necesidad de revisión del mismo. Les advierte de un uso excesivo de la figura de la modificación puntual, recordándoles que deben ustedes evitar hacer uso de lo que coloquialmente es conocido como urbanismo a la carta. Y por último, y ya voy finalizando, desde el Grupo Municipal del Partido Popular encontramos un aspecto que no es baladí. En ambas modificaciones, que como decía al inicio de mi intervención, vienen originadas por peticiones expresas de promotores, se aportan por los promotores, estudios de viabilidad económica de la operación, en los que se fija un incremento del valor patrimonial como resultado de las mismas. Como ustedes saben, ese importe es importante, ya que el valor de cesión del 15% se calcula sobre el mismo. Pues bien, en ambos casos son los propios promotores los que fijan el incremento del valor patrimonial sin que exista en los respectivos expedientes ningún informe pericial que avale que el cálculo realizado por ellos es correcto. Nuestro voto ya fue de abstención en la aprobación inicial de esa modificación puntual del POM y por todo lo expuesto les anticipo que al no haber cambiado ningún aspecto desde esa aprobación inicial, nuestro voto seguirá la misma línea que tuvimos en la aprobación provisional. Por lo tanto, nos abstendremos. Gracias. Muchas gracias, señor García. Més intervencions, si us plau. Senyor Pere Huguet. Moltes gràcies, senyor alcalde, per fer l'explicació del nostre vot. Nosaltres votarem a favor d'aquesta modificació puntual, però sí que voldríem fer palès d'una sèrie de qüestions que volem destacar. En primer lloc, senyor García, nosaltres sí que hem comptat les modificacions puntuals, són 103, més aquestes dos serien 105 modificacions puntuals que hi ha hagut del POM. Efectivament està esgotat. I ja li hem dit al regidor, senyor Marc Montagut, que estem disposats a sentar-nos i començar a parlar. Perquè, a més, creiem que el nou pla general és necessari per a aquest nou projecte de ciutat que ens fa falta definir i és necessari que es faci amb consens. Totes les forces polítiques tenen d'estar al costat de l'Ajuntament per fer aquest nou projecte de ciutat. I demanem que ja d'una vegada, i aquest vot a favor d'aquestes dues modificacions puntuals són també un vot a demanar que d'una vegada es posi en funcionament, no amb caràcter d'estudi, sinó que ja es posin les mesures jurídiques necessàries per a aquesta reforma del Pla General de Salou. Miri, no aguanten ja més de 100 modificacions puntuals al Pla General. I, per tant, necessitem que hi hagi un nou Pla General, es defineixi un nou Pla General a Salou, i aquesta és la posició de Ciutadans. Per tant, votarem a favor, però amb un crèdit perquè vostès inicin ja d'una vegada aquesta modificació, que creiem que ha de ser una modificació amb consens de tots els grups municipals. Res més. Moltes gràcies, senyor Huguet. Jo, sense ànim d'entrar en el debat que li correspon en aquest cas al regidor, simplement dir-li que ja en l'anterior legislatura, per acord de la Junta de Govern local, es va instar a serveis tècnics municipals
perquè procedeixen a la revisió del Pla General, un Pla General que ve de l'any 2003, que no necessitem un de nou perquè encara no està esgotat, però evidentment sí que és veritat que requereix d'una revisió per tal d'adequar-lo als moments actuals. Mentrestant, les eines que ens brinda en aquest cas l'ordenament jurídic són les de modificacions puntuals i evidentment nosaltres ens hem d'adequar a través d'aquesta figura fins que no tinguem la revisió feta i aprovada per tal d'adaptar les necessitats del municipi a la realitat del moment. Agrair-li també el seu oferiment a treballar conjuntament per consensuar una revisió del Pla General. Crec que és un tema que afecta de forma molt important al nostre municipi, per tant estem oberts a qualsevol suggerència i a treballar conjuntament amb totes les forces polítiques representades en aquesta corporació. Per tant, gràcies. Més intervencions? Bon dia, senyor alcalde. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana i en relació a l'aprovació provisional que ens hem de remetre a la nostra argumentació que vam fer en l'aprovació inicial referent a aquest solar. En el seu moment i en aquest plenari ja van reiterar i tornem a reiterar la necessitat de la revisió d'aquest POM en què tots els grups municipals estem d'acord que s'ha de revisar. Recordem que la necessitat és imperativa, hem d'engegar aquesta revisió d'aquest plantejament general. Vostès el que estan fent és retardar-lo. Ara acaba de dir que ha donat ordre que això se posi en marxa i vagi el més aviat possible, cosa que ens n'alegrem molt. Aquest grup municipal ja sap que en aquest aspecte pot comptar amb nosaltres per posar-nos al dia. Aquest urbanisme a la carta que estan fent és el mateix que ja li van dir, senyor Montagut, en l'anterior plenari, i és el que ens obliga a votar-li en contra fins que tinguem, efectivament, aquesta revisió feta. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Montagut. Si us plau, té la paraula. Sí, breument. Bon dia a tothom. Bé, dues qüestions. Una respecte a la revisió. Per Junta de Govern Local, l'anterior legislatura ja es va donar ordre als tècnics municipals que comencessin a treballar en la mateixa des de la regidoria pertinent, que en aquest cas és la nostra, en coordinació amb altres regidories. Una revisió de planejament comporta una sèrie de conseqüències, com pot ser la suspensió de llicències, la suspensió de noves modificacions. Nosaltres, com a municipi, tenim alguns esdeveniments futurs molt importants, jo diria transcendents, com poden ser el barrac de Barenys o la via del tren, que necessiten imperiosament modificacions de planejament prèvies, que estan en treball. No podem iniciar la revisió, els tècnics i nosaltres també creiem que són temes que hem de tancar, i un cop estiguin tancats, la revisió que ja s'està treballant per altra banda, immediatament es posarà en marxa. Per tant, el que demanem també, o el que volem explicar és aquesta explicació de per què no s'ha iniciat ja aquesta revisió, sinó que tenim pendent alguns temes molt importants que hem de tancar. De totes formes, ja estem treballant ja, i evidentment que seran convocats a reunions de treball. I després, com ha fet l'alcalde, en quant als punts que passen avui, agrair en tot cas els vots a favor dels partits de l'oposició que ens els donen, l'abstenció, i si algun partit hi vota en contra, doncs evidentment té tot el seu dret, però són en aquest cas les modificacions d'avui són edificis abandonats, edificis deixats, edificis que donen molts problemes, que el que es fa és rehabilitar-los donant potencialitat arquitectònica i potencialitat econòmica al municipi. Gràcies. Moltes gràcies. Si no hi ha cap intervenció, procedim a la votació. Vots a favor? 16 vots a favor. Abstencions? Una abstenció. Vots en contra? 4 vots en contra, per tant, queda aprovat. Passem al següent punt. 402, aprovació provisional, si s'escau, de la proposta de modificació puntual del POM MP 104 referent a la nova ordenació de l'àmbit de l'hotel Calavinya a Salou, expedient número 10.280/2018. Sí, la proposta que formula... Sí, senyor alcalde. Sí, perdó, que llegeixi el... La proposta que formula por mayoría la Comissió Informativa de Gestió del Territori és aprovar provisionalment aquesta modificació i remetre l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyor García. Gràcies, senyor alcalde.
Bien, respecto a esta modificación del POUM, vamos a dar por reproducidos los mismos argumentos que han sido expuestos respecto a la anterior modificación, si bien queremos añadir una cuestión que nos parece muy preocupante. Como ustedes saben, uno de los principios y de los criterios que debe imperar a la hora de hacer una modificación puntual del POUM es el interés general. Pues bien, en el informe jurídico emitido por los responsables de esta corporación se dice de manera concluyente, de manera expresa, que la presente modificación puntual del POUM no obedece a un interés general. Y es algo muy serio y muy preocupante. Miren, les voy a leer de manera muy breve lo que dice textualment ese informe. Dice lo siguiente. És obvi i palès que en aquesta modificació no es justifica de cap manera l'interès públic, tan sol queda reflexat l'interès particular de refer un hotel que es troba en un estat molt lamentable de conservació i que la seva reconstrucció és molt costosa. S'afirma en tot el document que s'ha de compensar amb major edificabilitat i un augment del sostre, per la qual cosa es proposa una nova qualificació urbanística de volumetria específica clau 13E3. S'argumenta que per fer possible la viabilitat econòmica de la proposta és necessari un augment de la edificabilitat respecte del planejament vigent, el qual resulta inacceptable perquè l'urbanisme no ha de ser la font de finançament dels interessos particulars. Repito, perquè l'urbanisme no ha de ser la font de finançament dels interessos particulars. Aquest no és el fonament de l'ius variandi i així ho sanciona l'alt tribunal, perquè la discrecionalitat del planificador no es pot convertir en arbitrarietat i no servir als interessos generals, que és el fonament que suporta les modificacions puntuals del planejament degudament aprovats, la qual cosa comporta la declaració de nul·litats absolutes dels acords d'aprovació definitiva. Resta clar que en cap moment de la proposta es justifica, raona o motiva l'interès general. Aquesta proposta de modificació no beneficia, per tant, l'interès general, sinó simplement l'interès privat de l'operació. Aquesta modificació no s'ajusta a l'establert a l'article 97.1 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, com s'ha pogut comprobar. Y por si eso no fuese suficiente, señor alcalde, también se dice que esta modificación puntual del POUM contraviene de manera flagrante lo previsto en el artículo 97.2c del texto refundido de la Ley de Urbanismo de Cataluña, es decir, la coherencia con el modelo de ordenación establecido por el planeamiento general vigente. Escuchen lo que dice el informe respecto a esta cuestión. Tampoc compleix amb el previst a l'article 97.2c del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya pel que fa a la coherència amb el model d'ordenació establert pel planejament general vigent. Així és, una modificació puntual del POUM ha de justificar aquella coherència amb el model establert al planejament vigent i, aleshores, en el moment que es va aprovar el POUM del 2003, es va raonar, justificar i, finalment, aprovar baixar l'edificabilitat, restant l'edificació existent en disconformitat amb el POUM. Planta baixa més 5 plantes. Antic planejament passant a planta baixa més 4 plantes, POUM 2003. Per tant, aquest increment que ara es proposa no solament en l'edifici existent disconforme, una planta, sinó amb l'afegit d'una nova edificació de planta baixa més 2 plantes, contradiu de forma flagrant, repito, contradiu de forma flagrant el previst al citat article 97.2c pel que fa a la repetida coherència amb el model d'ordenació establert al planejament vigent. Per altra banda, la justificació de la modificació de les figures de planejament, segons l'article 97.2d del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, ha de contenir una projecció adequada dels interessos públics, per tal de no fer-ne una valoració negativa, i en aquesta proposta no hi ha aquesta projecció, donat que els interessos són exclusivament privats. Això també en resulta de l'informe tècnic quan diu que l'estudi de la viabilitat econòmica que justifica la necessitat de l'ampliació de l'hotel i pel que es fa necessària la present modificació. Señor alcalde, el informe o las partes del informe que les acabo de leer es algo demoledor. Es demoledor. ¿Realmente son ustedes conscientes de lo que están haciendo? ¿Realmente son ustedes conscientes de lo que pretenden aprobar hoy en este pleno? Solamente les puedo decir que, como ustedes comprenderán, el voto del Grupo Municipal del Partido Popular será en contra. Será en contra por todo lo expuesto y será en contra porque no quiero ser partícipe de irregularidades que podrían comportar serias responsabilidades políticas y jurídicas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García. Més intervencions, sisplau. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Reiterar el que ja hem exposat i únicament dir que, efectivament, són 2 modificacions puntuals que també, i per què votem a favor? Perquè també creiem que, degut a la situació econòmica, no tenim que tampoc posar pals a les rodes a inversions a la ciutat de Salou i que, per tant, és necessari que hi hagin aquestes inversions i, per tant, però repeteixo, ja sé que a la passada legislatura es van donar les instruccions, ja m'he enterat, encara que jo no hi era, ho he consultat, però, escolti'm, no m'han escoltat a mi.
Jo he dit instruments jurídics, no estudis, instruments jurídics. Posar en marxa els instruments jurídics per la reforma del Pla General. I això és el que volem. Sentar-nos a parlar, que efectivament comportarà l'aixecament de llicències, però escolti'm, no podem avançar amb grans projectes sense que tinguem primer definit quin és el projecte de ciutat que volem. I aquest, precisament, és el que té de definir un pla general. I és del 2003, Salou ha canviat molt des del 2003. I la prova que aquest pla general no ens serveix és les 105 modificacions puntuals que s'han produït. Llavors, no volem més modificacions puntuals, volem un projecte de ciutat en el qual hi hagin aquests grans projectes que necessita la ciutat, estiguin contemplats amb aquest. I, efectivament, podem tardar temps, accelerem el procés i iniciem els instruments jurídics per tirar endavant aquest pla general. Res més. Senyor Huguet, possiblement no m'hi he explicat bé. Aquesta figura jurídica que vostè apela i a la que fa referència, no hi ha una altra que la revisió del Pla General. Per tant, jo li he explicat què és la revisió. Això s'ha ordenat, és un procés que és lent, és molt lent, és veritat, trigarem quants anys en poder-lo tenir aprovat definitivament i el camí està ordenat. És a dir, l'únic que hem de fer ara és treballar des de l'àrea de lo que són serveis tècnics municipals, des del punt de vista tècnic, i nosaltres políticament definir què és el que volem revisar, perquè no estem parlant de crear un nou pla general, sinó que estem parlant de revisar-lo per actualitzar-lo, per posar-lo al dia, donat que està aprovat des de l'any 2003. Simplement aquest aclariment. Més intervencions, senyor Marçal, si us plau. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, en el plenari d'aquesta corporació de data 3 d'abril 2019, aquest grup municipal d'Esquerra ja va votar en contra d'aprovar inicialment aquesta proposta de modificació puntual del POM, referent a l'ordenació de l'àmbit de l'Hotel Calavinya. Ens consta, i això ho vam preguntar en comissió, que no hi ha hagut cap mena de modificació en els expedients a hores d'ara, i li tornarem a votar en contra aquesta modificació puntual que ens tornen a proposar. I recordem el punt anterior. Ja ens hem referit a la necessitat de modificació del POM en les aclaracions que fa reiterativament el senyor alcalde, en el qual nosaltres, com els demés grups, observem aquest esgotament del mateix POM actual i un ús excessiu per part de l'equip de govern de la via de la modificació puntual. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Marçal. Té la paraula el senyor Marc Montagut, regidor de Serveis Territorials. Sí, també breument. El senyor Mario García ha llegit una part d'un informe dins de l'expedient. Hi ha altres informes que validen aquesta modificació, senyor García, del secretari de la corporació, que és la màxima autoritat jurídica, però miri per on la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, que aquests aspectes és evidentment molt estricte, en el seu informe, en una part molt petita, ens diu: Hotel Calavinya és un magnífic exemple d'arquitectura moderna que cal conservar i posar en valor per a poder transmetre els valors d'aquest tipus d'arquitectura a les generacions futures. I, en conseqüència, la seva posada en valor, tot i l'ampliació proposada, es considera que és molt positiva. Molt positiva. Per tant, si hem de llegir tots els informes, potser llavors les coses s'entendrien millor. En tot cas, torno a agrair a Ciutadans el seu vot favorable i, en tot cas, evidentment acceptem els vots en contra, però creiem que són dues modificacions, les que han passat avui, molt importants pel municipi. Moltes gràcies. Sí, senyor García. De manera molt breu, torno de rèplica. Senyor Montagut, nosaltres ens mirem els expedients amb deteniment i sabem el que diuen uns informes i altres informes. Jo l'únic que li puc dir o que li puc aconsellar des de la modèstia és que entenc que quan es proposa una modificació puntual del POM s'ha d'intentar que tots els màxims tècnics d'aquesta corporació vagin a una. És a dir, que no hi hagi ni el mínim dubte respecte a la legalitat de la modificació del POM que es pretén fer per part de l'equip de govern. I en aquest cas, com vostè comprendrà i com jo li he pogut llegir d'aquests informes jurídics, es fa una referència explícita que no dona pas a cap tipus de dubte de que s'està vulnerant la legalitat vigent respecte al principi que ha d'imperar a qualsevol modificació puntual del POM, que és l'interès general. Es diu de manera explícita i de manera concreta. No s'està respectant aquest principi general per a aquesta modificació puntual del POM. Vostè em fa referència a un informe que hi ha del Departament de Cultura de la Generalitat que diu o que considera que és una molt bona proposta aquesta modificació puntual del POM. Escolti'm, no em parli
del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Aquesta aprovació provisional, com vostè sap, haurà de passar a la CUT, a la Comissió Territorial d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, que serà la que en última instància haurà d'aprovar o denegar aquesta modificació puntual del POM. Ja veurem què diu la Comissió Territorial d'Urbanisme respecte a aquesta qüestió quan vegi els informes que obren l'expedient i als quals jo li he donat lectura. Per tant, l'únic que li recomano és que quan aquest equip de govern presenti modificacions puntuals del POM, les presenti sense cap tipus de dubte respecte a la legalitat del mateix. Gràcies. Bé, simplement per aclarir que dins d'aquest expedient està l'informe de la màxima autoritat jurídica de qualsevol corporació, en aquest cas de Salou és el secretari municipal i, per tant, el secretari municipal avala aquesta modificació des del punt de vista jurídic i aleshores així es procedeix. Un aclariment, simplement, important. Dit això, procedim a la votació. Vots a favor de la modificació. 16 vots a favor. Vots en contra. 5 vots en contra. Per tant, queda aprovat per 16 vots a favor. Moltes gràcies. Assumptes d'Hisenda i Gestió Econòmica. 501. Aprovació si s'escau de l'aplicació d'una bonificació del 50% de la taxa de llicències d'obres per a la instal·lació de panels solars fotovoltaics per autoconsum a nom del senyor JBJ per import de 86,55 euros, expedient número 8261/2019. Sí, la proposta que formula la Comissió Informativa d'Hisenda és la de, per unanimitat, és la d'aplicar aquesta bonificació. Moltes gràcies, senyor secretari. Alguna intervenció? Doncs procedim a la votació. Vots a favor? Queda aprovat per una unanimitat per 21 vots. 600. Assumptes de serveis a les persones, dinamització econòmica i ocupació. 601. Aprovació si s'escau del conveni de col·laboració entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya i mitjançant el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Salou per al Pla Educatiu d'Entorn dels cursos escolars 2019-2023. Expedient número 2592/2019. Alguna intervenció? Si no hi ha cap intervenció, procedim a la votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat per 21 vots a favor, sense cap vot en contra ni abstenció. 602. Aprovació si s'escau de les aportacions de l'Ajuntament de Salou al Consorci per a la normalització lingüística corresponents als exercicis del 2018 i 2019. Expedient número 3551/2019. ¿Alguna intervención? Sí, señor alcalde. Señor García. Gracias. Bien, somos conscientes de que en los años 80 la situación lingüística era muy diferente a la actual y por ese motivo entendemos que durante los años posteriores la lengua catalana recibiese todos los apoyos necesarios a efectos de alcanzar una posición de normalización. Pero ahora, casi 40 años después de que se aprobara la Ley de Normalización Lingüísticas, años en los que hemos sido educados en un sistema de inmersión lingüística y habiéndose conseguido que la lengua catalana tenga un nivel de conocimiento excelente en nuestra sociedad, estando su uso plenamente normalizado, no nos queda más que preguntarnos qué sentido tiene que las administraciones locales sigamos sufragando este tipo de gastos. ¿Realmente es necesario que nuestra Administración destine dinero público a mantener un ente que reconoce, y se reconoce así en los propios informes existentes en este expediente, que el 90% de los gastos del consorcio son gastos de personal? Incluso existen informes desde el área de intervención municipal que cuestionan el pago de las cantidades que hoy se someten a votación, manifestándose que entran en materia al formar part Salou del Consorci de Normalització Lingüística. Les despeses que repartim dintre dels òrgans col·legiats del Consorci, això no implica acatar la despesa sense analitzar si en l'Ajuntament volem mantenir la relació tal com està. Doncs 44.000 euros aproximats fixos anuals són molts diners i susceptibles d'usos alternatius en el mateix centre gestor. Comparto plenamente esa reflexión, señor alcalde. ¿Realmente es necesario que 44.000 euros de nuestros contribuyentes vayan destinados a sufragar gastos de personal de un ente de la Generalitat? ¿No hay otras necesidades o prioridades en nuestro municipio? No podemos más que votar en contra de la presente propuesta en la que se somete a votación aprobar las aportaciones del Ayuntamiento de Salou al Consorci de Normalización Lingüística correspondientes a los ejercicios 2018 y 2019 por un importe total nada más y nada menos que de 93.757,86 euros. Casi 100.000 euros que bien podrían ir destinados a fines sociales en nuestro municipio. Por todo ello, nuestro voto será en contra. Gracias. Moltes gràcies, senyor García. Jo sí que en aquest sentit li recomanaria que un dia visités
les aules on s'imparteix el català a través del Consorci de Normalització Lingüística i s'adonaria que és una necessitat en el nostre municipi. Miri, Salou té una gran mobilitat de persones. Per tant, hi ha molta gent que ve aquí a Salou. I aquestes persones que tenen interès en conèixer la llengua catalana, nosaltres els hi hem de facilitar. Perquè crec que és un gran què d'aquestes persones que demostren aquest interès per conèixer la llengua i per voler-se integrar-se de forma plena. Però no només això, sinó que hi ha un plus. El coneixement de les llengües en un municipi turístic com és el nostre crec que és molt important. I el català, a part de la llengua de la terra, és una llengua més. I per tant és molt bo que la gent que no coneix, que no entén i que vol parlar el català, nosaltres li puguem donar aquesta oportunitat. Perquè primer integració i segon també més oportunitats per poder treballar. Perquè hi ha molta gent que ve de fora, espanyols, de la resta de l'estat espanyol i també estrangers, que quan arriben aquí no coneixen el català. I Salou té molta mobilitat. Per tant, l'invito a que vagi i veurà vostè el que l'estic dient, que és una realitat com una necessitat. Per tant, mentre nosaltres governem, nosaltres això ho garantirem. Señor alcalde, no hace falta que usted me invite a conocer la realidad que tenemos en nuestro municipio ni la realidad que tenemos en Cataluña. Soy nacido en Salou y he vivido toda mi vida en Cataluña. No hace falta que usted me invite a eso. Soy consciente de la realidad que tenemos y usted debe ser consciente de lo que dicen los informes que obran el propio expediente. Cuando el propio Consorcio de Normalización Lingüística está diciendo que les paguemos las cantidades que les adeudamos, porque si no, el coste de personal que comporta el consorcio es insostenible. Le repito, el 90% del dinero que aportamos es para cubrir gastos de personal. El 90%, señor alcalde. Posiblemente habrían otras prioridades o posiblemente se podría minimizar esa cuantía que aportamos. No intente usted ahora girar la tortilla ni decir lo que yo no he dicho. Respeto a la lengua catalana absoluto. Claro que sí, señor alcalde. Le repito, soy nacido en Cataluña, mis hijos son catalanes. Me he formado siempre en esa lengua. Pero no me justifique usted el abono de casi 100.000 euros al Consorcio de Normalización Lingüística como si fuese algo necesariamente absoluto. Nada más. Bé, moltes gràcies, senyor García. No me repetiré, crec que ha estat ben clar quin és el nostre posicionament de present i de futur. Per tant, si no hi ha cap intervenció, procedíem a la votació. Senyor Marçal, sisplau. Sí, senyor alcalde, a veure, hem d'intervenir, no teníem intenció d'intervenir en aquest tema, però evidentment no estem d'acord amb el grup municipal del Partit Popular. Estem més amb les seves tesis, senyor alcalde, un acord de plenari que se va aprovar participar amb el consorci, però tinc una pregunta per fer-li, senyor alcalde. Per què ens demana el consorci que li abonem aquestes deutes? Per què s'ha demorat el pagament de l'any anterior? Per què s'ha demorat? N'hi ha algú que està posant pas a les rodes al català en aquest consistori? Crec que millor contesta això. Vostè sap quina és la marxa. És una qüestió no de voluntat política, sinó és una qüestió d'una marxa purament de procediment administratiu tècnic, diguem-ho així, però millor ens ho deixem aquí si no li sap greu. Ho parlarem, si no li sap greu, perquè ja sé per on va aquesta pregunta, però crec que no cal dir cap mena de nom de ningú, però sí que és veritat que és una qüestió purament tècnica, no de voluntat política. Crec que ha quedat ben clar. De totes maneres, seria llastimós, o és llastimós, que avui, com diu el senyor portaveu del grup municipal, es posi en qüestió que aquest petit idioma no necessiti ajudes. Petit idioma. Vagi vostè a la costa, vagi vostè als col·legis, vagi vostè als carrers i veurà la trista realitat del nostre idioma. Bé, dit això, continuarem tenint classes de català i que s'apunti molta gent, perquè hi ha molt d'interès i les classes estan bastant plenes, per no dir molt plenes. Per tant, ens hem de sentir orgullosos de que és un servei que funciona. Dit això, i per acabar ja, procedim a la votació. Vots a favor? 20 vots a favor. Vots en contra? Doncs un vot en contra. Per tant, s'aprova. Aprovació, si s'escau, de la proposta dels dies festius locals designats per l'Ajuntament de Salou per a l'any 2020. La proposta és la d'aprovar com a festius a Salou el divendres 31 de gener de 2020 i el divendres 30 d'octubre de 2020. Moltes gràcies. Alguna intervenció?
Procedim a la votació, doncs. Vots a favor? Queda aprovat per als 21 regidors i regidores, sense cap vot en contra ni cap abstenció. Mocions presentades pels diversos grups polítics. 701. Moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana amb en suport a la llei /2015 i en contra al tall de subministrament a les famílies amb deute de pobresa energètica, expedient número 16.695/2019. Abans, senyor Marçal, anunciar-li que hi haurà una esmena per part del govern municipal. Si vol, procedim a la lectura d'aquesta esmena perquè l'hauríem de votar per tal d'incloure-la, si vostè l'accepta, i aleshores li donaríem la paraula si li sembla bé. Sí? En primer lloc, primera notícia, que l'equip de govern me presenta una esmena. Me la va presentar el senyor David González, que és del Partit Socialista de Catalunya, i com a tal se va dirigir a mi. Si és de l'equip de govern, vale. Primera notícia. Estem governant junts. Sí, bueno... Per tant, escolti'm, hem format govern, estem governant junts, mal que li pesi, és així la realitat. No me pesa gens en absolut. Doncs millor. I gràcies per haver fet aquest equip de govern. Per tant, el grup municipal del Partit Socialista l'eleva al govern i és una, i insisteixo, és una proposta que es fa des del govern municipal. El grup municipal d'Esquerra Republicana accepta aquesta petició de l'equip de govern. Perfecte. Per tant, procedim a la lectura. D'acord amb el ROM. Senyora Estela, en nom del govern, si us plau. Bon dia, alcalde, regidores, regidors i públic. Procedeixo a la lectura, com bé ha dit l'alcalde. En aquest cas, a la seva moció, darrere del tercer paràgraf, afegiríem el següent text. En aquest període ha entrat en vigor a nivell estatal el Reial Decret 897/2007 de 6 d'octubre, pel qual es regula la figura del consumidor vulnerable, el bo social i altres mesures de protecció als consumidors domèstics d'energia elèctrica i la seva modificació de l'any 2018, mitjançant el Reial Decret 15/2018, que estableix 3 tipus de consumidors a protegir: el consumidor vulnerable amb un 25% de descompte a la factura, el consumidor vulnerable sever amb un 40% de descompte i el consumidor en risc d'exclusió social que té el 100% de descompte. Així mateix afegiríem una segona esmena, en aquest cas en el primer dels seus acords, afegiríem darrere del primer acord la següent frase: a la vegada que es treballa amb la resta d'institucions catalanes per elaborar un protocol i reglament de desplegament de la llei 24/2015. Això seria tot. Gràcies. D'acord, estem d'acord. Sí. Accepten la proposta? Sí. Senyor secretari, en aquest cas en concret no cal procedir a la seva votació, sinó que el que faríem seria incorporar-la directament, donat que el ponent i el proponent de la moció l'acceptaria, d'acord? Sí. Ho fem així? Doncs queda incorporada aquesta esmena, en el sentit que s'ha llegit, agrair-li al grup d'Esquerra Republicana que l'accepti i aleshores, senyor Marçal, té la paraula per defensar-la. Gràcies. Molt bé. Gràcies a l'equip de govern per la seva aportació a l'esmena, que no canvia l'esperit, sinó que creiem que inclús ho millora. Recentment, Empresa Endesa i altres companyies elèctriques, com molts de vostès sabran, han enviat cartes a alguns ajuntaments catalans on amenacen amb la intenció d'incomplir la llei 24/2015 i directament tallar el subministrament a les persones i famílies amb informes de vulnerabilitat que tinguin deutes de consum si les administracions públiques no paguen el 50% del cost d'aquest deute abans de l'1 d'octubre. Davant d'això, i després de fer les consultes adients, sabem que aquesta carta ha arribat també a l'Ajuntament de Salou i que en cas de que es produïssin aquests suposats talls podrien afectar fins a 31 famílies de Salou, 31 llars de Salou. Darrerament s'han produït fins a 3 reunions en referents a aquesta qüestió i va ser en la ciutat de Terrassa que representants municipals, entre els que nosaltres coneixem, els de Tarragona, Reus i Cambrils, van demanar a Endesa la condonació del deute acumulat per les persones protegides per la llei
24/2015. El que no ens consta és l'assistència de cap representant polític municipal de Salou. Present, no hi havia ningú en la declaració de Terrassa. Potser s'equivoquen. Davant d'això, el grup municipal d'Esquerra de Salou volem refermar el nostre compromís, que quedi clar i inequívoc, amb la lluita per garantir els drets bàsics per una vida digna, com són els de l'energia, l'habitatge, i volem manifestar que en cas que les subministradores elèctriques realitzin talls a les llars protegides per la llei 24/2015, com amenacen de fer, instem a totes les administracions competents a utilitzar les vies sancionadores de manera contundent. Defensem també fermament aquesta llei 24/2015, fruit d'una iniciativa legislativa popular sorgida de moviments socials, aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya, que és una de les més avançades del món. Aquesta llei, vigent al nostre país, prohibeix els talls de subministrament a les persones vulnerables i ha demostrat ser molt més eficaç i garantista que el bo social espanyol, tot i que acompanya, que s'ha aprovat recentment i, com deien, ho hem incorporat amb aquesta moció, i que demostra... Demanem també la condonació, com se va fer en aquesta reunió de Terrassa, la condonació del deute acumulat per les persones protegides per la llei 24/2015. Valorem, com així s'ha de ser, que Endesa i altres companyies acceptin assumir el cost del deute a partir d'ara, tal i com han expressat recentment de manera pública. Això era justament el que proposava el conveni que es van presentar les administracions públiques catalanes el gener del 2017 i que en aquell moment cap empresa va signar. La prioritat i compromís d'aquest grup municipal i ara també de l'equip de govern és i serà sempre la defensa dels drets i la dignitat de la gent i utilitzarem totes les eines al nostre abast per fer-ho. Al costat dels agents i moviments socials, el món local i el govern de la Generalitat per aconseguir que totes les persones, i especialment les més vulnerables, tinguin el subministrament energètic que garanteixi una vida digna. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Curto. ¿Alguna intervenció? Señor García. Bien, buenos días. Señor Curto, y a su vez todo el equipo de gobierno, que han transaccionado ustedes la moción, presentan ustedes una moción en apoyo de la Ley 24/2015 y contra el corte del suministro a las familias con deuda por pobreza energética. Presentan ustedes una moción tipo que se está presentando en la mayoría de consistorios catalanes y nos parece muy bien que hagan uso de las mociones genéricas, pero consideramos que cuanto menos deberían ustedes tomarse la molestia de adaptarlas a las particularidades de nuestro municipio. Y les digo eso porque en toda la moción no se hace mención expresa al municipio de Salou, ni de cuántas familias se podrían ver afectadas por la situación a la que se hace referencia. Usted sabe, señor Curto, que yo precisamente hice mención expresa de esa cuestión en la Junta de Portavoces y como consecuencia de esa pregunta se dirigieron ustedes al área de servicios sociales a posteriori, es decir, ustedes presentan la moción realmente sin saber cuántas familias pueden estar afectadas en el municipio de Salou. Cuando caen en la cuenta, después de formular yo la pregunta, de que esta es una moción genérica y que no sea adecuado a las particularidades de nuestro municipio, entonces van y preguntan a servicios sociales, oye, ¿cuántas familias pueden estar afectadas? Esas no son las maneras, evidentemente, de hacer las cosas. Yo considero que tenemos que ser un poco más serios. Primero hacemos un estudio riguroso de la situación y a posteriori presentamos la moción. Señor Curto, resulta cuanto menos gracioso que en la exposición de motivos de la moción digan ustedes que les empreses que es lucren amb serveis elementals com la llum, l'aigua o el gas han d'assumir el compliment de la legalitat vigent. Es curioso que ustedes hagan
un alegato de la defensa de la legalidad. Pero, en cualquier caso, bienvenidos al mundo del respeto al Estado de Derecho. Bienvenido, señor Curto. Una vez hecha esta observación previa y centrándome en el objeto de debate de esta moción, debemos empezar por analizar qué dice la citada ley respecto a la pobreza energética. Pues miren, en la misma solo hay un precepto que hable sobre las medidas para evitar la pobreza energética, y es en concreto el artículo 6 de la ley, que establece en síntesis lo siguiente. En primer lugar, que las administraciones públicas deben garantizar el derecho de acceso a los suministros básicos de agua potable, de gas y de electricidad a las personas y unidades familiares en situación de riesgo de exclusión residencial. En segundo lugar, que debe establecerse como principio de precaución un protocolo obligado de comunicación a los servicios sociales y de intervención de estos servicios previamente a la concesión de las ayudas necesarias para evitar los cortes de suministro en los casos de impago por falta de recursos económicos. En tercer lugar, que las administraciones públicas deben establecer los acuerdos o convenios necesarios con las compañías de suministro de agua potable, de gas y de electricidad para garantizar que concedan ayudas a fondo perdido a las personas y unidades familiares en situación de riesgo y de exclusión. Y, en cuarto y último lugar, que cuando las empresas suministradoras tengan que realizar un corte del suministro, deben solicitar previamente un informe a los servicios sociales municipales para determinar si la persona o la unidad familiar se encuentra en una de las situaciones de riesgo de exclusión. Permítanme que me detengan en el apartado 1 y en el 3 del artículo 6. El apartado 1 dice que somos las administraciones públicas, entre ellas este ayuntamiento, como no, las que deben garantizar el derecho de acceso a los suministros básicos de agua potable, de gas y de electricidad a las personas y unidades familiares en situación de riesgo de exclusión social. Mientras que el apartado 3 establece que somos las administraciones públicas, entre ellas, como no, este ayuntamiento, las que deben establecer los acuerdos o convenios con las compañías de suministro para garantizar que concedan ayudas a fondo perdido a las personas y unidades familiares en riesgo de exclusión. Pues bien, una vez hechas estas apreciaciones, mis preguntas son las siguientes. ¿Cuántas reuniones ha mantenido el equipo de gobierno de Salou con las compañías suministradoras de servicios básicos para intentar alcanzar un acuerdo o convenio al respecto? Si pueden, me lo contestan. ¿Qué medidas adopta y adoptará el equipo de gobierno de Salou para garantizar el derecho de acceso a suministros básicos a personas y unidades familiares en situación de riesgo? Seamos serios. Evidentemente, todos estamos a favor de ayudar a las familias más necesitadas y, por ese motivo, la Ley 24/2015 fue aprobada por unanimidad por todos los grupos parlamentarios del Parlamento de Cataluña. Pero lo que no es de recibo, lo que no podemos hacer, es criminalizar a las empresas por las desgraciadas situaciones que atraviesan algunas familias en Salou. Lo que quiero decir con ello es que somos nosotros, los políticos, los que debemos adoptar las medidas necesarias para ayudar a esas familias, bajo unos parámetros objetivos, asignando partidas presupuestarias a ese fin, priorizando en el destino que queremos darle a nuestro presupuesto. Hace un rato les cuestionaba la necesidad de gastarse casi 100.000 euros en el consorcio de normalización lingüística. ¿Saben ustedes a cuántas familias podríamos ayudar con 100.000 euros? Es una cuestión de prioridades. Miren, imagino que ya estarán ustedes confeccionando el presupuesto del ejercicio 2020. Señor Moreno, señora Baeza, de ustedes depende. De ustedes depende hacer políticas sociales en este municipio o seguir siendo convidados de piedra en este equipo de gobierno. Les decía al inicio de mi intervención que esta moción adolece de defectos de forma y de fondo, y entre los primeros cabría mencionar que no se adjunta la misma la carta a la que hacen referencia para poder tener conocimiento expreso de en qué términos se dirige Endesa a este ayuntamiento. A nosotros, desde luego, a este grupo municipal, no se le ha trasladado esa información, ni por parte de Esquerra Republicana ni por parte del equipo de gobierno. Afirman, sin embargo, que la citada empresa reclama al Ayuntamiento de Salou que pague el 50% del coste de la deuda de las familias afectadas. Es decir, que un 50% de la misma sea asumida por Endesa y el otro 50% restante sea asumida por esta Administración. ¿Realmente consideran ustedes que es tan descabellada la propuesta? ¿De qué cuantía estamos hablando? ¿Han hecho ustedes los cálculos? Es lo que les decía anteriormente. Presentan una moción, pero no aportan ningún dato. ¿Cuál es la deuda existente? ¿Me están diciendo ustedes que un ayuntamiento con un presupuesto superior a 40 millones de euros no puede destinar una parte del mismo a sufragar ese 50%? Sinceramente, señor Curto, consideramos que la moción debería haber ido destinada a este equipo de gobierno, exigiéndole que negociase con las empresas suministradoras de conformidad con lo que estipula la ley y exigiéndoles también, cómo no, que realizasen las modificaciones presupuestarias oportunas a efectos de no dejar desamparadas
a las familias afectadas. Ese debiera haber sido el destino de esa moción. No obstante, este grupo municipal no votará en contra de la moción, porque evidentemente estamos a favor también de ayudar a las familias más necesitadas, pero tengan ustedes en cuenta la reflexión y las apreciaciones que les acabo de hacer. Este equipo de gobierno es el que tiene la potestad de destinar una parte de esos más de 40 millones de euros que tenemos de presupuesto a ayudar a las familias más necesitadas. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si la regidora de Serveis Socials vol contestar al senyor García per al·lusions. Sí? Senyora Estela, té la paraula. Buenos días, señor García. Como usted bien sabe que no es nuevo en la casa, existen partidas específicas para pobreza energética. Además de eso, le digo también que hay una trabajadora social que trabaja exclusivamente en temas de pobreza energética. En cuanto a las reuniones con compañías suministradoras, sí se han mantenido, por lo menos que yo tenga constancia. De hecho, como usted bien sabe, existe ya un convenio con Sorea para evitar estos temas, que se destina, en este caso tiene una partida de 12.000 euros. El dinero que no se gaste se puede trasladar al año siguiente para evitar estos cortes, en este caso de agua. En cuanto al protocolo que usted comenta, ya existe un protocolo, porque todas las compañías suministradoras, en este caso, envían al ayuntamiento las cartas de cualquier persona afectada en este caso por un corte inminente de agua o del uso de gas, y el ayuntamiento en este caso lo que hace es remitirles en este caso el informe sobre esa persona para que no procedan al corte de luz. En cuanto en este caso a la amenaza, en este caso concreto de Endesa, obviamente el ayuntamiento tiene una partida específica destinada para pobreza energética. Son casos que ya se están trabajando por parte del ayuntamiento, y todas personas, aquellas que se encuentren en situación de legalidad, familias en situación de legalidad, vuelvo a repetir, siempre el ayuntamiento actuará para que esas familias no se queden jamás sin suministramientos básicos. Todo eso está cubierto y el ayuntamiento y el equipo de gobierno ya se preocupa por ello de sobras. Y, obviamente, estamos en este caso de acuerdo que siempre podemos destinar más recursos, no hay ningún problema. Todo ello se estudiará, pero bueno, que en este caso ya se está trabajando. Moltes gràcies, senyora Baeza. Sí, senyor alcalde, per replicar. Vol un torn de rèplica, contestar? sí. Sí. Señora Baeza, al final usted no me contesta las preguntas que yo he formulado. He preguntado cuántas reuniones se han mantenido en este caso con FECSA Endesa, que es la compañía a la cual se está requiriendo mediante esta moción, para intentar alcanzar un convenio o acuerdo. Usted me habla de Sorea, me habla de la empresa del agua, no me habla de Endesa. ¿Cuántas reuniones? ¿Qué propuestas se han puesto encima de la mesa? ¿Cuántas veces ha reunido usted con ellos? ¿Qué es lo que ha contestado, en este caso, FECSA Endesa? Desconocemos esos datos. Hace usted referencia, evidentemente, a que existen partidas presupuestarias. Por supuesto que sí, soy conocedor de que existen partidas presupuestarias, pero tampoco me contesta mi pregunta. ¿Este ayuntamiento, con un presupuesto de más de 40 millones de euros, no podía sufragar el 50% de la deuda de esas familias más necesitadas? No me contesta la pregunta porque ni tan siquiera tiene usted los datos. No sabe cuántas familias están afectadas y no sabe de qué dinero estamos hablando. Y si lo sabe, contésteme a la pregunta. Y por último, hace usted referencia a que existe un protocolo, y eso denota el desconocimiento total y absoluto que tiene usted de lo que estamos hablando. Miren, la Generalitat de Cataluña aprobó un protocolo de actuación de la ley que ha comportado que fuese impugnado por Endesa, que interpuso un recurso contencioso administrativo, y el Juzgado Contencioso Administrativo 2 de Barcelona dictó sentencia que declaraba nulo el protocolo de medidas urgentes para afrontar las medidas de emergencia en el ámbito de la vivienda y la pobreza energética, por una serie de argumentaciones. Pues bien, actualmente ese litigio está en el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña porque se interpuso recurso, y estamos pendientes todavía de que se dicte una sentencia al respecto. Por lo tanto, no me hable usted de protocolos. Eso precisamente es uno de los motivos que ha desencadenado toda esta problemática. Señora Baeza, estúdiese usted bien las materias que tiene en su regiduría. Se lo recomiendo. Que no tenga que ser un concejal de la oposición el que tenga que sacarle los colores en un pleno. Sí, senyora Baeza, en la seva intervenció ho dic més que res per acabar perquè ja tenim el ROM que estableix. Yo le estaba haciendo referencia al protocolo de actuación. Sí, conozco la cantidad que afecta. En cuanto al tema de reuniones con Endesa, como usted bien sabe, llevo ahora mismo 4 días en el cargo. Cuando llegó esta carta yo no estaba en el cargo, pero ya le digo que no se preocupe, que ya me pongo manos en el asunto. No se preocupe por ello. Y si necesita más información, estaré encantada de facilitarle. No tengo nada más que decir. Moltes gràcies. Senyor Huguet. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Curto, ens hauria agradat votar a favor, però perquè precisament aquesta llei la va aprovar per unanimitat el Parlament de Catalunya. El grup parlamentari de Ciutadans
va votar a favor d'aquesta llei. Però la seva moció i amb les correccions que ha fet l'equip de govern amb aquest plenari hi ha una sèrie de contradiccions que ens impedeixen votar a favor, que ja li dic, ens hagués agradat, perquè hi ha una preocupació de la societat especial pel tema de la pobresa energètica i la nostra posició serà l'abstenció. Però l'abstenció perquè, miri, senyor Curto, amb la inclusió ara de les societats pels dos partits que governen Catalunya, que està l'equip de govern, Junts per Catalunya i vostès, Esquerra Republicana, són els que tenien l'obligació de desenvolupar tot això i no ho han fet. Miri, ara ha introduït l'equip de govern una proposta pel desenvolupament reglamentari. Efectivament, no hi ha desenvolupament reglamentari i per culpa que no hi ha desenvolupament reglamentari ens hem trobat amb aquesta situació. Hi ha un protocol, però no s'ha desenvolupat la llei. Miri, i només fa falta llegir la llei. Llegeixin la disposició final quarta, que diu que hi ha 6 mesos perquè el govern presenti al Parlament les modificacions legislatives per fer eficaç aquesta llei. I aquest ha sigut el problema. Ens trobem en que l'article 6 de la llei estableix una sèrie de mesures que després no hi ha hagut desenvolupament. I la seva obligació és vostès que estan governant Catalunya. En comptes de dedicar a altres coses, haguessin dedicat a desenvolupar reglamentàriament aquesta llei importantíssima per tota la societat catalana. I, per tant, miri, instar el govern de la Generalitat, però ja li dic, repeteixo, tant Junts per Catalunya com vostès governen i tenien que haver fet el mandat de la llei, el propi mandat de la llei, disposició final quarta, que diu que tenen 6 mesos per proposar les modificacions legislatives perquè sigui efectiva l'aplicació de totes les mesures establertes a la llei. I això no ho han fet. Per tant, ara no té molt de sentit instar aquí amb un govern municipal a que sigui el govern de la Generalitat. Repeteixo, els dos partits que governen la Generalitat s'instaran a si mateixos. Per tant, entenem que no té cap sentit. Però és que, a més, miri, defensar fermament la part segona de la pobresa. Defensar fermament, efectivament, tots estem defensant fermament, perquè hi ha un problema seriós. Hi ha un problema seriós a Catalunya amb això, i som dels que entenem. Però el problema no és només els talls. Miri, els talls estan solucionats amb la llei. Els talls estan solucionats. Estic segur que la carta fixa perquè incompliria la llei, Endesa incompliria la llei i no es produiran talls. Però hi ha problemes més seriosos encara, que la llei no resol i que deixa el desenvolupament reglamentari. Per exemple, la deuta. Un senyor que no li tallin la llum, escolti, segueix devengant deute amb la companyia subministradora. Fa falta que hi hagin aquests convenis, aquestes ajudes per intentar disminuir, perquè si no hi haurà una situació, una deuta d'aquesta persona que tampoc podrà assumir. I la companyia asseguradora tindrà dret a reclamar judicialment aquesta deuta. I això no ha quedat resolt a la llei. Per què? Perquè es tenia que fer el desenvolupament reglamentari que vostès, els dos partits que governen Catalunya, no han fet. Per tant, per això entenem que... I després, senyor Marçal, parla vostès també d'exigir la condonació de tota la deuta. Miri, en un estat de dret, quan les administracions exigeixen una condonació a una empresa, requereix un procediment legal. L'article 33 de la Constitució requereix un sistema d'expropiació, llei d'expropiació forçosa, i per això requereix aquest procediment. Precisament, tornem a estar el mateix. No s'ha desenvolupat la llei i, per tant, no tenim un procediment perquè es puguin condonar aquestes deutes, que és possible per la via legal, perquè ens ho permet la nostra Constitució, el que hi hagi un sistema per condonar aquestes deutes. Però el que no podem fer és exigir condonar sense que hi hagi aquest procés legal, aquest procés d'aprovació d'una norma que habiliti aquesta condonació o aquesta disminució de les persones que tenen d'estar protegides per la llei 24 de 2015. Per tant, miri, ens sap greu no votar-la a favor i repeteixo, ens agradaria votar-la a favor i prendrem la postura de l'abstenció perquè entenem, escoltin, que la responsabilitat del que està passant ni té de ser de l'Ajuntament de Salou, sinó que és del Govern de la Generalitat, que no ha desenvolupat una llei que es va aprovar per unanimitat al Parlament de Catalunya. Res més. Moltes gràcies, senyor Huguet. Senyor Marçal, doncs no havent més intervencions, procedim a la votació de la moció. Vots a favor de la moció? Vots a favor? Per tant, hi ha 16 vots a favor, si no he comptat malament. Vots en contra? No n'hi ha. Abstenció? 5 abstencions. Per tant, la moció queda aprovada. Moltes gràcies. 702. Moció que presenten els grups municipals de Foment per Salou, Partit Socialista, Ciutadans i Partit Popular
per a la modificació de la Llei Orgànica 9/1983, reguladora del dret de reunió i manifestació, expedient número 16.777/2019. El torn d'intervencions ho farem de menor a major dels grups proponents de la moció i, en tot cas, després donem la paraula al grup que no l'ha subscrita. D'acord? Doncs procedim així. Señor García, té la palabra. Gracias, señor alcalde. Bien, durante los últimos años, y fruto de la situación que estamos viviendo en Cataluña, algunas organizaciones independentistas están utilizando nuestro municipio como escaparate para celebrar manifestaciones con reivindicaciones políticas que, si bien pudieran ser legítimas, no compartimos de ningún modo, ya que se convocan en los meses de mayor afluencia de visitantes a nuestro municipio y en los lugares más emblemáticos y concurridos del mismo. Lamentablemente, la delegació del Govern de la Generalitat de Cataluña ha autorizado las citadas convocatorias, haciendo oídos sordos a los propios informes de la Policía Local de Salou que desaconsejaban el recorrido propuesto por los convocantes. Siempre he afirmado que autorizar manifestaciones de este tipo en plena temporada turística y en uno de los emplazamientos más emblemáticos y concurridos de Salou puede perjudicar muy seriamente la imagen de nuestro municipio, un municipio cuyo principal motor económico es el turismo. Nuestros turistas, provenientes de todos los rincones de España, de Europa y del mundo, lo único que esperan encontrar en Salou cuando vienen de vacaciones es diversión, es tranquilidad, es ocio y, cómo no, sentirse como en casa, sentirse totalmente acogidos. En ningún caso esperan encontrar manifestaciones, contramanifestaciones, furgones de los Mossos d'Esquadra acordonando la zona, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, pensamos que es justo y razonable que, en base al principio de autonomía local, y teniendo en cuenta que nosotros somos los mejores conocedores de nuestro entorno, tengamos la potestad de poder delimitar aquellas zonas del municipio que quedarían excluidas de este tipo de manifestaciones de forma permanente o de forma transitoria, de forma circunstancial, cuando por sus especiales características puedan afectar negativamente a la imagen de Salou, con el agravante de que además pueden provocar altercados o incidentes, generando un indeseado efecto llamada. Todos nosotros somos conscientes de que la libertad de reunión y manifestación son derechos fundamentales que garantiza nuestra Constitución española y además viene regulado por la Ley Orgánica 9/1983 de 15 de julio. Pero un derecho no puede ser ilimitado y más cuando el ejercicio del mismo puede entrar en confrontación con el orden público. Por todo lo expuesto, el Partido Popular suscribe y apoya esta moción, conscientes, como no, de que modificar una ley orgánica no es tarea fácil, ya que requiere mayorías cualificadas en el Congreso de los Diputados, pero convencidos de que nuestra reivindicación es justa, ya que lo que solicitamos es que seamos los ayuntamientos los que podamos decidir en última instancia el itinerario y los lugares donde se puede ejercer el derecho de manifestación con los informes técnicos municipales de carácter preceptivo y vinculante. Solo así evitaremos una imagen no deseada de nuestro municipio y solo así garantizaremos la convivencia ciudadana en el espacio público. Gracias. Moltes gràcies, senyor García. Senyor Huguet, si us plau. Muchas gracias, señor alcalde. Nosotros, por propia coherencia con lo que presentamos, vamos a ver, el Grupo de Ciudadanos, el día 8 de agosto del 2019 presentó un escrito a este ayuntamiento en el cual solicitaba precisamente la posibilidad de cambio de ubicación de la manifestación. Lamentamos que la Generalitat, previo al informe de la Policía Municipal, no acordara ese cambio de ubicación. Y además, entendemos que no vulnera el derecho a la manifestación. O sea, el derecho a la manifestación efectivamente tiene su regulación en una ley de 1983. Esa ley está obsoleta y me parece que es unánime el planteamiento de que esa ley debe ser modificada, y en el sentido de que por parte de los órganos municipales pueden. Además, lo permite el artículo 21 de la Constitución. El derecho de la Constitución, el derecho constitucional a la manifestación, tiene unos límites que, cuando se ponga en peligro el orden público o con peligro para personas o bienes. Y ahí es donde está la justificación, porque hay peligro para personas o bienes. Y en este caso, pues el turismo afecta directamente a los bienes de muchos ciudadanos de Salou. Y por lo tanto, esa limitación de la ubicación, no al derecho a reunir, no al derecho a manifestarse, sino a la ubicación de esa manifestación, que no perjudique a los bienes. Hay que ponderar los derechos de todos los ciudadanos, y eso es lo que hace nuestra Constitución y lo que hace la ley, ponderar esos derechos. Y esta moción, en la que pretendemos simplemente modificar más ciudadanos, del primer texto que se planteó en la moción, pedimos una modificación en el sentido de que, en lugar de que sea el ayuntamiento quien lo determine, sea la posibilidad de modificar esa ubicación,
simplemente justificándolo además no ante cualquier arbitrariedad municipal de decidir en cualquier lugar esa modificación, sino que con la justificación y con una serie de informes que haga la Policía Municipal, que es lo que pedimos para que se proceda a la modificación de la Ley Orgánica del 83 que regula el derecho de reunión. Por lo tanto, nosotros lo único que hacemos en coherencia es simplemente pedir que se regule ese derecho a manifestación para que además no se ponga en peligro los bienes, sobre todo para los bienes, que es lo que afectaría y lo que nos afecta más en este municipio, dadas las características del turismo. Y por lo tanto, el Grupo Municipal de Ciudadanos, en coherencia con lo que ya presentó ante este ayuntamiento el día 8 de agosto, pues nos adherimos a esa propuesta y firmamos esta propuesta de resolución. Nada más. Moltes gràcies. Senyor González, si us plau. Sí, bon dia. Gràcies, alcalde, regidors, regidores públic, premsa. Seré molt breu. Només aprofitaré per recordar que aquest compromís al que fa referència a aquesta moció i al que vam arribar tots els grups municipals fa anys i que es va ratificar el 2018 és previ a qualsevol tipus de passejada i ho diem perquè s'està centrant molt els grups municipals d'aquesta casa, potser interessadament, en centralitzar aquesta moció en una activitat o un acte concret que es va produir al mes d'agost. Insistim que aquesta demanda, sigui quin sigui el sentit reivindicatiu, el que busca és preservar i garantir, i així ho diu la moció en més d'una ocasió, per garantir tant l'exercici del dret a manifestar-se com a la protecció dels drets i béns, definir i determinar el recorregut delimitar l'espai, garantint el dret a la manifestació, és a dir, es pot manipular com es vulgui, però la moció és molt clara. Insistim que no va en contra d'aquest dret de reunió i manifestació. Per tant, l'objectiu de la proposta és que aquesta potestat que ara té la Generalitat de Catalunya d'autoritzar o denegar els espais públics, que sigui el municipi, en última instància, en base a informes tècnics, que tingui aquesta potestat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor García. Senyor Barragán, si us plau. Sí, alcalde, regidors, regidores, senyors, senyores, avui aprovarem una moció amb el vot favorable d'aquest grup que represento perquè creiem que el que planteja i demana és d'interès general i sobretot beneficia Salou i la seva activitat i dinamisme social i econòmic en el marc d'una societat oberta, acollidora, plural i diversa, caracteritzada pel respecte, la tolerància i la convivència. És per això que aquells que hem fet una lectura justa, objectiva i imparcial, sense partidismes ni passions arbitràries, podem veure amb major claretat que el contingut d'aquesta moció no té cap ànim ni voluntat de limitar, de restringir o de prohibir drets i menys drets fonamentals. Per no dir que és irrisori, ridícul i grotesc posar-la en l'òrbita del 155 i del franquisme, com alguns han fet córrer. Per tant, ens limitarem a posar en valor el següent. Per nosaltres és raonable i té tota lògica que els ajuntaments, com a administracions de proximitat, però que no tenen la competència a autoritzar o no una manifestació ni a definir l'espai o recorregut d'aquesta, poguessin com a mínim modificar espais i recorreguts quan concorren circumstàncies que els informes tècnics així ho dictaminin i legitimin, en base a garantir, per una banda, l'exercici del dret a manifestar-se d'aquells col·lectius que vulguin fer-lo en espais alternatius i alhora a protegir drets, béns i interessos de tercers. També no volem ni creiem que Salou s'hagi de convertir en altaveu sistemàtic i permanent de causes, reivindicacions i protestes que s'aprofiten de la seva rellevància i capacitat de ressò, generant un efecte crida. Si us plau, podeu estar a la sala, però us demano silenci. No interrompir, és una qüestió d'educació i de formes. Gràcies. Continuï, senyor Barragán. I en aquest sentit tenim en compte la realitat turística i vacacional de Salou. Seria raonable poder delimitar aquelles zones del nucli urbà que de forma permanent o circumstancial podrien quedar excloses d'aquest tipus de manifestacions, quan per les seves especials característiques poden resultar afectades negativament tant la imatge d'alguns sectors com de la pròpia ciutat. Per tant, amb aquesta moció volem garantir dues coses.
l'exercici del dret a manifestació d'uns ciutadans amb plena seguretat i llibertat, i també l'exercici del dret dels altres ciutadans a no sentir-se perjudicades les seves llibertats, les seves sensibilitats i els seus interessos. Per tant, volem garantir, en definitiva, que l'exercici d'un dret tan important com és el dret de manifestar-se i expressar-se estigui totalment protegit i salvaguardat per la responsabilitat pública de garantir la pau social i la convivència, tot evitant incidències i conflictes que finalment perjudiquen a tercers. I per acabar, senyor Marsal, i sense entrar en valoracions i referències inoportunes que no estiguin circunscrites al que diu la moció, sàpiga que tots defensem el dret a la manifestació. Tots defensem els drets i llibertats democràtiques i tots estem per impulsar la qualitat democràtica. I que, com falsament i malintencionadament ha manifestat, els que aprovem aquesta moció no posem límits a un dret ni votem donar potestat a l'alcalde a autoritzar o no una manifestació. És impropi, de veritat, d'un càrrec públic mentir i manipular per crear un estat d'alarma interessada i innecessària, quan el que demana la societat és totalment el contrari. Per tot l'argumentat, aquest grup municipal que represento votarà a favor d'aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Barragán. Senyor Marsal, té la paraula. Bé, senyor alcalde, senyores i senyors, deixaré que la meva companya Míriam defensi o faci l'argumentari contrari a aquesta moció. Gràcies. Bé, en primer cas, per al·lusions, dirigir-me als portaveus dels grups municipals del PP i Ciutadans. No nos den lecciones de constitucionalismo y legalidad, aplíquenlas ustedes primero. En lo que respecta a los derechos básicos de libertad, manifestación y reunión, derechos que ustedes pretenden quitar con la moción que hoy aquí presentan. No se esconden, nos acusan directamente a los independentistas y no al resto de la sociedad. Les hago una pregunta. 50 furgones de Guardia Civil o Policía Local, Policía Nacional en un hotel de Salou es una excelente imagen para el turismo, ¿no? En segundo lugar, ni entre los grupos que hoy aquí presentan esta moción se entienden, se contradicen, ya que unos dicen que esta moción se presenta por los actos independentistas y otros no. Vale. Referente a lo que ha hecho referencia el portavoz del Partido Socialista, David, en la Junta de Portavoces, en primer lugar, ja fa temps que es va decidir si s'ha complert per part d'aquest grup municipal que la façana marítima i altres llocs no es facin servir propaganda electoral, i així ha sigut. En segon lloc, i aquí no vam estar d'acord, es va acordar no autoritzar cap acte polític a la mateixa façana marítima i altres llocs de la ciutat, i aquest grup municipal mai va demanar fer cap acte polític a la zona esmentada. Hem respectat la decisió de la Junta de Portaveus, tot i no estar d'acord. Tercer, no volem ser partícips d'una decisió de la Junta de Portaveus que l'Ajuntament de Salou significa una clara involució democràtica i que afectarà directament a tots els habitants de Salou. A nosaltres, que no ens compti, que ens hi trobaran al front. Bé, moltes gràcies. Un moment. Perdó, pensava que havia acabat. Sembla ser que avui han decidit portar el teatre al Saló de Plens de l'Ajuntament. Aquesta moció de màrqueting representa una falta de respecte i un greu atac a les llibertats dels salouencs i les salouenques i dels nostres visitants. Aquesta desafortunada moció conjunta amb la dreta de l'estat espanyol és un acte de revenja i d'intolerància contra la llibertat d'expressió. Generacions anteriors van lluitar i pagar un preu molt alt per poder deixar-nos uns valors i unes llibertats que avui s'intenten eliminar. Tot arrel d'una passejada per la República, que cal dir que ja porta la segona edició i encara que a vostès els molesti, totes dues sense cap incident. Vivim en una situació global de vulneració de drets d'expressió, opinió, associació i participació, amb una persecució clara cap a l'independentisme, amb la pressió desmesurada per part de l'administració i del poder judicial per impedir el dret a decidir el futur polític de Catalunya
I ara hem d'afegir l'intent de vulneració del dret de manifestació que es proposa aquest ple. Ja veiem quin peu calça cadascun d'aquests firmants de la petició, que són tots aquells que van aplicar el 155 a Catalunya. Però el que ens produeix una gran decepció és veure com Junts per Catalunya s'alinea amb aquest partit. Ja que, igual que a nosaltres, vosaltres sabeu en pròpia pell que l'empresonament dels polítics catalans no respon a evidència a criteris legals, com tampoc respon a aquesta moció, sinó a un ús ideològic que posa en evidència el trencament del principi de separació de poders, fent un ús partidista i fent partícip a l'administració local d'un abús de dret. Tots els grups municipals ens han deixat sols front a un dels drets fonamentals, com en aquest cas és el dret de manifestació. Com ha dit Ciutadans, l'article 21 de la Constitució reconeix el dret de reunió pacífica i sense armes i estableix de forma explícita que per poder exercir aquest dret no caldrà autorització prèvia i estableix que en casos de reunions en llocs de trànsit públic i de manifestacions caldrà comunicar-ho prèviament a l'autoritat, la qual només podrà prohibir-les quan hi hagi motius fonamentats d'alteració d'ordre públic en perill per a persones o béns. I sentint-ho molt, aquest no és el cas. Per tal de garantir l'exercici d'aquest dret fonamental, es va aprovar la Llei Orgànica 9/1983 del 15 de juliol, reguladora del dret de reunió. Certament, l'article 10 d'aquesta llei orgànica estableix el següent. Si l'autoritat governativa considera que hi ha raons fonamentades que facin preveure alteracions de l'ordre públic en perill per a les persones o béns, pot prohibir la reunió o manifestació si s'escau, proposar la modificació de data, lloc, durada o itinerari. La resolució s'hauria d'adoptar i notificar en un termini màxim de 72 hores. Reinsistim en que aquest no és el cas. La proposta que planteja aquesta moció suposa una limitació inacceptable en el lliure exercici de drets i llibertats constitucionals i especialment el dret de reunió. A la pràctica, suposa retornar a la llei preconstitucional 17/1976 del 29 de maig, que preveia un sistema preventiu d'autoritzacions en l'exercici de dret, així com l'article 15 de Ley 45/1959 de 30 de julio, una antigua llei franquista que donava poder als alcaldes per mantenir l'anomenat ordre públic. En primer cas, en cap cas el dinamisme turístic o la generació de malestar, preocupació o inquietud és un motiu suficient per limitar l'exercici d'un dret fonamental. En segon lloc, la proposta de moció pondera l'exercici un dret fonamental, que és el dret de reunió, amb l'exercici d'activitats, en aquest cas l'activitat turística, que per molt respectables que siguin no es troben emparades per un dret fonamental. És absolutament inacceptable que pugui passar pel davant interès turístic a l'exercici d'un dret fonamental. En tercer lloc, és inacceptable defensar que l'exercici de dret de reunió o manifestació afecta a la bona convivència en l'espai públic i en la garantia de la pau social. L'espai públic en una democràcia és i ha de ser l'espai en què s'exerceixin els drets i la pau social i en què en cap cas pot equiparar-se a l'absència de conflicte degudament canalitzat mitjançant l'exercici de drets fonamentals. Per tots aquests motius, no voldria acabar sense convidar els companys regidors de Junts per Cat que saltin la disciplina de vot imposada i per coherència i respecte també als seus presos polítics i exiliats haurien d'acompanyar-nos en el rebuig d'aquesta moció. Pel dret a decidir del futur polític de Catalunya, per la llibertat dels presos polítics i exiliats, no votarem a favor d'aquesta moció. Bé, hi ha dos grups que volen contestar. En aquest cas, Mario García té la paraula y després la tindrà el senyor Huguet. Gracias, señor alcalde. Bien, por alusiones simplemente, alusiones a las cuales se ha referido la señora Martínez. Dios me libre de ser yo quien pretenda darles a ustedes lecciones de democracia. Dios me libre. Jamás ha sido esa mi pretensión ni lo haré. Son ustedes mismos los que deben empezar a respetar la democracia en la que vivimos. Y la democracia en la que vivimos se respeta con el respeto a la ley que la sustenta. Porque un Estado democrático
se desmorona si no se respeta la ley bajo la cual se edifica. Por lo tanto, no seré yo el que pretenda darles lecciones de democracia, son ustedes mismos los que deben aprender a respetarla. En segundo lugar, ha hecho usted una comparativa respecto a estas manifestaciones que se han venido produciendo en los 2 últimos años en Salou con el hecho de que vengan cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado a nuestro municipio para hospedarse. Pues mire, mezclan ustedes churras con merinas, esa es nuestra opinión. En la moción no se está solicitando que se limite ningún derecho, lo que estamos solicitando es que se modifique una ley orgánica. Y como he dicho en mi exposición de motivos, somos conscientes de que es muy dificultoso ese trámite porque requiere unas mayorías cualificadas y posiblemente caiga en saco roto la propuesta que hace este ayuntamiento a los grupos parlamentarios del Congreso, pero considero y tengo la fuerza moral para votar a favor de esta moción y para suscribirla porque creo que eso es lo mejor para nuestro municipio, para evitar perjuicios para el mismo. Y ya finalizando, simplemente decirles que desde luego, desde el Grupo Municipal del Partido Popular, siempre estaremos a favor de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado y, evidentemente, les abrimos las puertas de nuestra casa de Salou, les solicitaría un poco de respeto, por favor, les abrimos la casa en la que vivimos, les abrimos nuestro municipio para que puedan hospedarse en el mismo. Si us plau, insisteixo, podeu quedar-vos, però mantenim les formes, és una qüestió d'educació, estan parlant, hem de callar. Gràcies. Finalizaba ya, señor alcalde, simplemente con esa mención, que el municipio de Salou abrirá siempre las puertas a los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Gracias. Bé, moltes gràcies, senyor Huguet. senyor alcalde. Per al·lusions, jo no pretenc donar lliçons de dret constitucional a ningú, però potser sí que li farien falta perquè vostè està confonent amb la seva exposició el dret de reunió i el dret de manifestació. Són dos drets diferents i, per tant, no és la mateixa regulació el dret de reunió i el dret de manifestació. En cap moment volem prohibir el dret de manifestació, la moció. Escolti'm, no ho diu en cap lloc. Si em permeten exercir el meu dret d'opinar, els hi agrairia. Per favor, us demano... Un moment, senyor Huguet, no interpel·li amb el públic perquè si no iniciarem un debat que no està contemplat ni està permès. Demano al públic, si us plau, una vegada més, que es mantinguin i que mantinguin la calma, deixin parlar, que aquest és el valor suprem de la democràcia, que cadascú pugui expressar el que realment vol i sent. Per tant, si us plau, jo soc democràticament racional o racionalment democràtic, m'enteneu? Per tant, jo em freno. No em pot el cor, em pot el cap, que és el que toca, si no malament aniríem. Us demano, per favor, de veritat, escolta'm, contenció i deixeu que parlin els portaveus, són representants legítims del poble de Salou, de diferents grups municipals, sí, però ho són. Per tant, respectem-los, deixem-los que parlin i que expressin, com vostès ho estan fent des que han entrat. Siguem respectuosos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, miri, vostè ha llegit el paràgraf de la llei del 83. Si al final el que diu la llei és el mateix que diu la moció, la possibilitat de modificar el lloc. L'únic que amb una diferència importantíssima, que la moció el que busca és el respecte a l'autonomia municipal, que no hi és a la llei. Aquesta és l'essencial diferència entre la moció i el que diu la llei actual i per això es demana la modificació de la llei. El respecte a l'autonomia municipal. No que en qualsevol cas es pugui modificar el lloc de la... sinó que amb el supòsit de que ho preveu l'article de la Constitució, béns i persones, afectin a béns i persones, es pugui modificar i no es prohibeixi el dret de manifestació, sinó que amb justificació, amb base jurídica, amb fonamentació jurídica, es modifiqui aquest lloc. I això és el que diu, que a més ja ho diu la llei del 83. I l'únic que inclou com a novetat la moció que hem signat tots els grups és el respecte a l'autonomia municipal. Que sigui en lloc de la Generalitat de Catalunya qui ho decideix, perquè ara ho pot decidir, Ara pot decidir la Generalitat el canvi d'ubicació de la manifestació? Ho pot decidir perquè ho preveu la llei? Doncs que en comptes que sigui la Generalitat, sigui el municipi, perquè és qui més pròxim està als ciutadans i qui més pot saber si afectarà a les persones o als béns. Aquesta és la substancial diferència entre la regulació i la nova regulació que es proposa. Res més. No modifiquem el dret de manifestació ni demanem la modificació del dret de manifestació. Res més que això, respecte a l'autonomia municipal. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Més intervencions? No hi ha intervencions. Jo sí que vull fer un aclariment. En primer lloc, la moció no fa al·lusió a cap grup, ni a cap tendència, ni a cap ideologia. Per tant, és una moció
asèptica en aquest sentit, i això ha de quedar ben clar. Si us plau, deixi parlar. Perquè aquí, aquest estiu, no hem tingut només una manifestació. Vostè abans ha fet al·lusions, però no és una manifestació o una passejada. Aquí hem tingut altres manifestacions. I aquest és un tema que no ve d'ara. Aquest és un tema que ve de lluny. I ve tan lluny que tots els partits polítics de Salou, des de ja fa més de 2 legislatures, quan arribi el moment de la campanya electoral, crec recordar, farà ja com a mínim 8 anys, vam acordar tots, plegats, que havíem de preservar els espais turístics per no fer cap mena d'ús polític dels mateixos. I aquí que estem tots, el venim complint. I el que demana aquesta moció justament és això, és a dir, continuar amb aquesta aplicació i que en tot cas sigui el propi municipi i no des d'un despatx de Barcelona, de Madrid o de València, m'és igual, el que pugui decidir sobre la realitat municipal. Això és autonomia municipal. Això és defensar el municipalisme, perquè som els que veritablement coneixem quines són les realitats i les necessitats del nostre municipi. Per tant, que ningú s'ho prengui com un atac personal ni ideològic, que no ho és, que no té aquesta vocació ni aquesta intencionalitat. I això vull deixar-lo ben clar. Si us plau, deixin acabar. Bé, dit això, procedim a la votació. Vots a favor de la moció? Queda vots en contra, si us plau? 4 vots en contra. Per tant, queda aprovada per 17 vots a favor, 4 vots en contra i cap abstenció. Torn de pregs i preguntes. Torn de pregs i preguntes. Abandonin, si us plau. Abandonin. Sí, ja està. Nosaltres corríem davant dels riscos per defensar la democràcia, no per demostrar-ho. Una pintada l'any 72 era terrorisme pur, una pintada. I no ho vaig pintar per això, no per veure com anem cap enrere. Quina vergonya em dona, de veritat. Quina vergonya. Jo pintant el pont del treball i els grisos venint per darrere. Ens jugàvem la presó per veure sos. Ara no passarem. Sou massa joves vosaltres. Sou massa joves. Bé, moltes gràcies. Demano silenci. Ja s'han expressat. Demano silenci i respecte a la corporació municipal. Si us plau, respecteu. Comenceu donant exemple, respecteu. Torn de pregs i preguntes, senyor Garcia. Torn de pregs i preguntes, senyor Garcia. Exemples hem de donar tots plegats. Si us plau, abandoni, si us plau. No molesti més ni interrompeixi la sessió. Senyor Garcia, té la paraula. No. Sí. Té la paraula, senyor Garcia. La vol exercir o no? Ni a la Rambla no es podria manifestar enlloc, perquè Barcelona té el mateix problema, és turístic. Senyor García, si us plau. Gracias, señor alcalde. Bien, solamente una pregunta. El mes pasado pudimos tener conocimiento una vez más a través de la prensa, como en otras ocasiones, de que la Generalitat permitirá que los taxis puedan rebasar los límites municipales. Fue una noticia que leímos con asombro. Nunca se nos había informado de nada en las comisiones correspondientes ni en juntas de portavoces. Y, claro, yo la información que tengo es la propia noticia a la que he tenido acceso, y en la misma se hace referencia a que el secretario de Infraestructuras y Movilidad, el señor Isidre Gavín, habló en la última reunión del Consell del Taxi, que se celebró en el mes de julio, y leo textualmente que lo más urgente es que podamos hacer un área de prestación conjunta para acabar con los límites municipales. Venía a manifestarse que en un primer momento el objetivo es que los municipios que suscribieron el Pacte Ferroviari del Camp de Tarragona, es decir, Tarragona, Reus, Salou, Cambrils y Vilaseca, estén presentes en ese organismo y decía que serán en última instancia los ayuntamientos los que deberán decidir.
Por otra parte, también se hace referencia a que la Generalitat tiene previsto iniciar a partir del mes de septiembre una ronda de contactos para poner esta cuestión encima de la mesa. Desconocemos si esa ronda de contactos se ha iniciado, si la Generalitat ha trasladado alguna información al Ayuntamiento de Salou o no, pero en cualquier caso el señor Gavín avanza que la nueva ley debe servir para, y leo textualmente, cargarse los límites territoriales en aquellos ámbitos en los que no tiene sentido, como puede ser el caso del Camp de Tarragona. En base a esta breve exposición, mi pregunta es la siguiente. ¿La Generalitat de Cataluña ha contactado con este ayuntamiento a los efectos? En el caso de que esto se ponga encima de la mesa, ¿cuál va a ser el posicionamiento del equipo de gobierno al respecto? ¿Mantener esa autonomía local de los taxis de este municipio o permitir que sea un espacio abierto en el Camp de Tarragona en el cual puedan operar todos los taxis? Gracias. Bien, esto que plantea usted, señor García, es un tema que ya sabe usted como concejal que fue también del Gobierno en su momento, cómo va funcionando y tal, y el posicionamiento que ha habido hasta la fecha de hoy y que habrá en un futuro es la defensa de los intereses municipales de Salou. Con lo cual, si tenemos que asistir a estas reuniones, evidentemente, este será el posicionamiento. He leído que quieren crear una zona metropolitana, pero evidentemente esa zona metropolitana que se quiere crear hay que empezar a valorar, porque si es solamente para que todo el mundo se aproveche de los turistas de Salou, aquí hay mucho que recorrer todavía, porque la idea es que el resto quiere aprovecharse del turismo de Salou. Y aquí Salou tiene mucho que decir. Somos municipalistas, defendemos el municipalismo y defendemos los intereses de las personas que están en nuestro municipio y de las empresas que están en nuestro municipio, como no puede ser de otra manera, señor García. Contará con el apoyo del Partido Popular en esta cuestión. Gracias. Té la paraula al regidor de Seguretat i Mobilitat, senyor Sí, González. gràcies, senyor alcalde. Per completar el que ha comentat, efectivament, això ha de ser fruit d'un consens, òbviament, de la nostra postura municipal en defensa dels taxistes de Salou, però també haurem de parlar amb els taxis del municipi perquè això és una demanda que ve de lluny i la pròpia Federació del Taxi en el seu dia ho va reclamar sense el consens dels propis municipis. En tot cas, responent a la pregunta que ha fet el senyor García, recentment sí que ha arribat una proposta de reunió a l'ATM amb els municipis per començar a treballar aquest tema. Ens han fet 2 propostes de data, encara no hi ha una concreta. Ja els informaríem en tot cas. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Més preguntes? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Simplement un prec, perquè ho he preguntat al començament d'aquest plenari, que segueix sense funcionar l'streaming. I potser serà més fàcil fer l'streaming amb un iPhone o amb un qualsevol mòbil. Jo pregaria a l'equip de govern que pel pròxim ple, i més, hagués sigut molt interessant que aquest ple, que crec que ha sigut interessant, l'haguessin pogut seguir tots els ciutadans de Salou en directe, no? I per tant, pregar que amb el pròxim ple tinguem ja l'streaming, que tampoc és tan difícil. Moltes gràcies. Bé, agafem aquest prec, senyor Huguet. Més intervencions? Sí, una pregunta, senyor alcalde. Recentment, dissortadament, hem assistit al tancament de la companyia Thomas Cook. Llavors, voldríem saber si vostè, com a president del Consell Rector del Patronat de Turisme, té alguna informació de quina podria ser l'afectació durant aquesta temporada al nostre municipi, durant aquesta campanya i en les properes. Bé, sí, a veure, Thomas Cook és un tour operador britànic, fa molt de temps que està operant no només aquí a Salou i a la Costa Daurada, sinó en tot l'estat espanyol. A la Costa Daurada aquest any han vingut i han operat uns 55.000 turistes, dels quals el 65% venen a Salou. I en el que ha quedat de temporada, perquè tothom sap, i si no us ho explico, és a dir, el govern britànic s'ha compromès durant els 15 dies següents a la suspensió de l'operació per part de Thomas Cook a repatriar a tots els seus súbdits cap a el que seria el Regne Unit. Per tant, els que estan tenen la garantia de que tornaran. Està la qüestió de quants quedaven pendents. A Costa Daurada quedaven pendents 4.000 visitants d'arribar-hi, per tant aquest serà molt difícil que puguin arribar, entre d'altres coses, perquè ha suspès tota l'operació. Com se salva això? Si hi hagués una altra companyia, un altre turoperador que assumís aquesta operació, doncs evidentment podien venir, com va passar o passa algunes vegades en alguns temes, com va passar amb un turoperador rus, que hi va haver una altra companyia que el va assumir.
Per tant, és molt difícil que aquests turistes puguin arribar no només a Salou, sinó també a la resta de destinacions turístiques de l'estat espanyol. I estem calculant, són 4.000, Salou estem parlant de 2.000 i una mica més, és a dir, el 65%. Per tant, des d'aquesta data fins a final de la temporada, això serà difícil de reemplaçar. El problema profund, perquè estem parlant de 4.000 turistes, hem de recordar que per Salou venen 2 milions de visitants, per tant, és una quantitat important, no despreciable, però amb el gruix del que és l'operació de Salou, doncs són 4.000, és petita. Però sí que és important el forat que s'hagi pogut deixar a el que és el sector turístic, perquè sembla ser, jo tinc informació directa i m'han dit que no s'ha pagat el mes d'agost, tampoc el que hi ha ara, al sector turístic, però hi va haver una veu que em va dir que fins i tot en algun punt pot ser que sigui el mes de juliol. Per tant, el forat que han deixat, amb tot el consum que han fet, la feina dels treballadors que també han donat servei a aquests turistes i que en aquest cas els establiments no han pogut cobrar, aquest tema és un tema preocupant. Em consta que hi ha hagut una reunió per part de tots els consellers de les comunitats autònomes amb la ministra Reyes Maroto per demanar-los, en tot cas, ajuts per al sector hoteler perquè serà un forat, insisteixo, molt important. Aquí està la veritable preocupació. Les xifres són aquestes. De seguida vam estar informats, vaig trucar al director de l'aeroport a veure com teníem l'operació, ell me va dir que es mantenien els dies i els horaris dels vols durant aquests 15 dies, que era així, que no se suspenia cap, vendrien altres companyies, hi ha companyies pròpies també de Thomas Cook que farien desenvoluparien aquests vols i per tant amb això s'ha d'estar tranquil. Però bé, és un problema. Ha passat a final de temporada, però insisteixo que la qüestió és el que no han pagat durant tota la temporada, que és bastant i per tant el sector se ressentirà. En una temporada, que cal dir que és una temporada bona, que anava amb xifres acumulades una mica més superior que la de l'any anterior i per tant això farà mal. Gràcies. Alguna pregunta més? Doncs no havia més preguntes, aixequem la sessió. Moltes gràcies a tots i a totes per assistir en aquest plenari. Gràcies.